El meu nom és Rosa Maria, soc tècnica de l'àrea d'ocupació de Palma Activa. Si tens entre 45 i 65 anys, t'ho convidam a participar en el taller Canvas més 45, posa en valor les teves competències. T'ajudarem a conèixer el teu objectiu professional i nous recursos per a la recerca de feina. També t'ajudarem a identificar el que estàs disposat a canviar i, per tant, a millorar. També a descobrir les teves competències, tant personals com professionals. I com podràs transmetre tot això al que serà el teu currículum i a una entrevista de feina. Oh, realmente vale la pena hacerlo. Para mí ha significado una forma nueva de organizarme a la hora de buscar trabajo y espero que dé resultado con todas las nuevas técnicas que he aprendido. Apunta't a Palma Activa. T'esperamos.